De la temporada vam veure com li remuntaven un partit, no? Doncs jo què vols que et digui? Va ser el partit dels disbarats, pràcticament. La Unió Esportiva La Jonquera, que es va veure molt confiada, fins i tot ofensiva, al llarg de la primera part. També és veritat que el que va buscar és no trencar el ritme excessivament, ja que beneficiava massa el Granollers això. Aquí veiem l'acció del penal sobre Isma, just sortint del túnel de vestuaris al minut 49, que el mateix davanter francès transformaria i aconseguiria l'1-0 favorable a la Unió Esportiva a la Jonquera. S'ha de dir doncs, que posteriorment el Granollers va aconseguir l'empat en el marcador, empat a 1. Un gol que el que va fer al final és obrir el partit, ja que la Unió Esportiva de la Jonquera ja havia anat per davant del marcador, volia recuperar i seguir generant ocasions, i ho va aconseguir. El que passa és que després, doncs bé, aquí veiem una excepcional aturada de Toni Montero, i aquí veurem la jugada del segon gol, que queda la pilota morta allà dintre, per tal que Cano aconsegueixi el minut 88, de la forma més dolorosa possible. L'equip estava bé, sí, estava bé, i estava arribant amb claretat, l'Ismael a dalt estava fent molt de mal als seus defensors, i un cop hem ficat el primer, doncs l'equip encara es trobava encara millor, i la sensació que hi havia és que en qualsevol moment podíem fer el segon, i quan millor estàvem hem rebut aquest gol, que m'agradava veure'l repetit, i bueno, doncs sí que és veritat que ha sigut un cop dur, però tot i així l'equip doncs, ha estat sencer, però ja et dic, és que hi ha hagut jugades molt decisives, com va haver-hi fa poc la setmana passada a Sant Andreu, molt decisives que, bueno, que al final decideixen i decanten el partit cap a un cantó o cap a l'altre.